I ho ha vist i així ho indica, penal favorable a l'Atlètic Segre, un penal que xutarà, com la falta que veiem abans, Antonio Pérez, sota pals Lucas Manso, atenció, Antonio que xuta, gol! S'avança l'Atlètic Segre, 0-1 a la Ciutat Esportiva, el gol d'Antonio Pérez, s'ha llançat bé Lucas, però un penal ben xutat, ben executat, com ha fet Antonio, és imparable i així s'ha vist en aquesta acció. Bueno, ahir també es va adelantar el Cornellà, no? Sí, sí, sí. El Cornellà també es va avançar i el minut següent el Barça va marcar. Anem a veure si avui arriba també la reacció. I no va ser la primera vegada. No, el segon gol que va marcar el Cornellà també. Reacció fulminant del cadet B, però